Sí recordo cultes amb la clandestinitat als anys 60, perquè quan l'església de Terrassa, l'any 56-57, es va dividir en dos, el meu pare va obrir una nova església al barri de Can Anglada, l'actual església que encara està a l'Avinguda de Barcelona. Aquesta església en aquella època no tenia permís i no li van voler donar el permís, però el meu pare va construir l'església, va com a garaje, com ell acostumava a fer, va fer l'església i la va obrir. El governador civil de Barcelona, era Acedo Colunga, va tancar l'església. I jo encara recordo personalment que el meu pare va començar a fer cultes a Can Anglada, el mateix procés que havia seguit a finals dels anys 30, principi dels 40, cultes per les cases. L'església va ser clausurada, i t'estic parlant de l'any 60-61, i recordo jo molt bé com el meu pare finalment va agafar, va trencar els cellos i es va començar a reunir de nou a dintre l'església. Es va cansar d'anar per les cases, va trencar els cellos. I esclar, immediatament va venir la policia i enviaven la policia, que per cert ens va donar l'anècdota a Terrassa, que quan un arribava nou de policia l'enviaven a tancar l'església de Can Anglada. Quan la policia cridava el meu pare a la comissaria per qualsevol cosa, jo era petitet i la meva mare m'enviaven a mi perquè deia, bueno, per almenys si va amb el nen, si el detenen i se l'emporten a la presó, sabré alguna cosa perquè el nen em podrà explicar més o menys què és el que ha passat. Així em vaig criar jo quan era nen, de comissaria en comissaria, anar voltant, discutint la llibertat religiosa a Catalunya. De petit la policia venia a casa a confiscar llibres constantment. Vull dir, jo dormia, devia tenir mesos a un anyet, i dormia i a sota del bressol, a sota del matalàs del bressol, i posaven llibres amagats i planxes i clixés de llibres, perquè així pensaven que, home, si està la criatura dormint en el bressol, no anirien a registrar el bressol. Els cultes funcionaven per les cases i els feien els que eren mestres d'escola dominical. La persona que més o menys sabia parlar, que tenia una mica de dots de lideratge, es convertia en un líder a cada casa i no es podien reunir més de 20 persones, perquè era una reunió clandestina, una reunió que es considerés de més de 20 persones. Llavors el meu pare feia el sermó i l'escrivia a màquina. I el passava amb psicostil, amb una psicostil que tenim aquí davant, la guardem com a record, feia el psicostil i entregava per tot Catalunya, en les esglésies baptistes i altres esglésies que estaven lligades, cada denominació tenia la seva forma de treballar, no? I entregava aquest sermón por correo, que en deien. I l'encarregat del culte es cantaven uns himnes i llegia aquest sermó, i crec que és necessari que això s'expliqui, que les noves generacions ho sàpiguen, evangèliques i no evangèliques, que tots els cristians coneixin aquesta situació, que els no cristians coneixin també aquesta situació, que tinguem un concepte clar del que és la llibertat religiosa, del que és la llibertat de consciència, i evitem que al nostre país es tornin a produir mai més situacions com aquestes.